com ha dit el senyor bisbe en aquestes paraules que ens ha adreçat al final d'aquesta celebració, no només l'Escolania avui comença vacances, que també, sinó que ara farem una cerimònia per acomiadar els 10 escolans que avui canten per últim cop, han cantat per últim cop aquí a la Basílica. Els que es vulguin quedar estan convidats a fer-ho. Els que hagin de sortir perquè han vingut per l'ordenació també poden anar. I ara sí que per col·locar-nos i per començar la cerimònia, que començarà de seguida, i al final d'aquesta cerimònia cantarem encara la Salve i el Virulai, demanarem a les famílies dels escolans que marxen si volen pujar aquí al cor amb nosaltres. Seria la família del Pol Caro i Fernández de Manresa, la família dels germans Joan i Pau del Castillo Martí de Cambrils, la família de l'Albert Folk de Sant Cugat, la família de l'Arnau Garcia de Moià. Podeu anar-vos col·locant amb els vostres familiars. La família del Miquel Morató de Tàrrega, la família del Bru Oliver de Barcelona, la família del Pau Plana de Lleida, la família del Nil Sató de Manresa i encara la família del Nil Gascon de Torrelavit. Com que ara s'han generat uns llocs, si algú es vol acostar i posar-se més endavant per veure-ho més bé, amb tota llibertat ho podeu fer. I la família del germà Jordi, si l'heu d'anar a felicitar, també generaran algun lloc lliure que convidem a les persones que estan per aquí i vulguin veure la cerimònia que pugueu ocupar aquests llocs que han quedat disponibles. I ara, un cop ens hàgim recol·locat tots, ja començarem aquesta cerimònia de comiat d'aquests 10 escolans. Poseu-vos fora de la vall. Sí, deixa'ls. Bé, moltes gràcies. I ara que ens hem ja resituat, podem començar l'acte de comiat, que començarà amb unes paraules del Nil Sató, que és l'ancià, i les llegirà en nom de tots els escolans. Poseu-vos, Nil, poseu-vos cap aquí. Tireu cap aquí, tireu. Bon dia.
Bon dia a tothom. Una salutació als nostres companys escolans, a les famílies, als professors i educadors, als monjos responsables de l'escolania, als altres membres de la comunitat que han vingut al nostre comiat i a tots els que hi sou a la Basílica. Moltes gràcies per ser aquí i per haver-nos acompanyat en aquest camí que avui acabem. Han estat uns anys molt diferents de la nostra vida, que es poden comparar amb un àpat bo. L'aperitiu va ser el nostre primer any de quart, que ens va servir per anar agafant gana, veient com els grans cantaven i ens donaven seguretat. El primer plat seria l'any de cinquè, quan entrant al cor i fent concerts vam començar l'àpat. Però quan ens anàvem a menjar el segon plat ens van dir que s'havia cremat i no el vam poder disfrutar. Va ser l'any de la pandèmia, que ens va deixar amb gana. Però per sort, després han vingut unes bones postres que ens han permès recuperar el temps perdut. Aquest any hem pogut tornar a fer més concerts i a viatjar, i això ens ha permès acabar l'àpat amb un bon gust de boca. I encara ens queda un ressopó, amb els concerts del Festival Grec el cap de setmana vinent. És un àpat que no hauríem pogut fer sols, i per això volem agrair-lo a totes les persones que ens han ajudat. Els nostres pares, que ens van donar l'oportunitat de venir aquí, els professors i directors del cor, de qui hem après moltes coses, els educadors que ens han ajudat a créixer com a persones i els monjos responsables que són o han estat a l'escolania i que gràcies a ells tot això ha estat possible. Ara ens aixecarem de taula i començarem uns anys diferents, però estem segurs que pairem bé tot el que hem après aquí i estarem contents de tornar a aquesta casa de la Mare de Déu que també ha sigut la nostra llar. Moltes gràcies a tothom. Doncs moltes gràcies, Nil, per aquestes paraules que ens has adreçat en nom de tots els vostres companys que avui acabeu aquest servei vostre com a escolans. Aquesta imatge de l'àpat ha sigut molt il·lustrativa i lliga molt bé amb el que us vam dir el dia 11 de setembre del 2017, que va ser quan un dia com avui, que estàveu col·locats aquí mateix, d'aquesta mateixa manera, però per començar aquest camí que avui acabeu. Si us recordeu, aquell dia us vam explicar, us vam fer notar que havíeu portat les maletes plenes, havíeu portat tot el que calia per començar, però hi havia una cosa que no l'havíeu portat, justament no havíeu portat el que és més important, la saia i el roquet, que és la roba que us identifica. I això té un simbolisme, perquè sempre a la vida el més important és el que ens ve donat, com la vida, l'amor o l'aliment. I un banquet, el que us conviden, també és una cosa que t'és donada. De vegades fem moltes coses, ens pensem que ho tenim tot controlat i que tot depèn de nosaltres, però no és així, ho vas veient després a la vida. El millor sempre és allò que et donen, allò que primer no t'esperaves i que no preveies, però al final acaba tenint un paper determinant, com ha estat la vostra etapa com a escolans. En el vostre Parlament també heu fet referència a la pandèmia, que ha estat un altre fet important que ens ha vingut donat. Ni ho havíem demanat ni ho esperàvem, però al final, molt de temps, tot ha acabat girant al seu voltant. Però, malgrat tot, ens ha servit per aprendre. Hem après que, quan tot trontolla, les coses importants són les que aguanten i queden. I fixeu-vos que l'escolania i la seva missió ha aguantat. Tots els que formem l'escolania, que sou els escolans, els vostres pares, les persones que hi treballen, els monjos que la sostenim també, tots hem vist que era una activitat que valia la pena i havia de perdurar, i així ha estat. I malgrat que hem pogut tenir algun moment de crisi o moments en què ha aparegut la tentació de deixar-ho córrer, al final hem vist que valia la pena perseverar i ara tenim la satisfacció d'haver-ho superat tot i d'haver crescut en molts aspectes. Per això avui ens hem de felicitar mútuament i hem de fer allò que us hem mirat d'ensenyar durant aquests anys, donar gràcies i demanar perdó. Gràcies per la implicació de tothom.
de vosaltres, de les vostres famílies i de les persones que treballen perquè a l'Escolania hi hagi tot el que hi ha d'haver. Gràcies per confiar en nosaltres i gràcies per la gran oportunitat que ha suposat per vosaltres estar aquí. També cal que demanem perdó. L'educació és un art i com a tal no hi ha una única manera de fer les coses. Podríem posar un exemple, no? Aquelles reixes de ferro forjat modernistes. Les més boniques són les que han rebut més cops i no n'hi ha dues d'iguals. Per això, encara que tot ho hàgim fet amb bona intenció, segur que ho hauríem pogut fer d'una altra manera i demanem perdó per si se'ns han escapat possibles errors. Tornem a la imatge de l'àpat. Com a escolans heu cantat moltes vegades per embellir el millor àpat al que ens poden convidar, que és la missa. Aquí, a la missa, com acabem de celebrar ara, al mateix temps que cada setmana fèieu agradable l'àpat als altres, també us heu reunit amb el Senyor i ell mateix us ha anat donant la seva gràcia i també ha anat treballant de forma artesanal al vostre cor. Amb la música i el cant heu ajudat a moltes persones a pregar, però també us n'heu beneficiat vosaltres mateixos, perquè estant aquí, Jesús us ha parlat al cor de cada un. Ell, a Jesús, a qui hem procurat que coneguéssiu una mica millor cada dia, continuarà transformant el vostre cor si deixeu que sigui el vostre amic i continueu seient a taula amb ell. Com heu explicat, encara tenim algun concert la setmana vinent. Per tant, no serà l'últim cop que cantaran avui. Sí que serà l'últim cop que cantaran aquí, però encara ens queda una mica. Ara juntarem les nostres veus en aquest temple i tornarem a lloar un cop més la Mare de Déu, com heu fet cada dia durant aquests anys. Que ella, que també va anar en un banquet, va ser les noces de Canà, ella, quan era en aquest banquet, ens va indicar que seguíssim les indicacions de Jesús. Doncs demanem que ell i que la Mare de Déu us continuïn acompanyant en aquest vostre camí. Un camí que continuareu a partir d'ara amb la satisfacció d'haver après a esforçar-vos, a conviure, a conèixer-vos cada dia una mica més i a mirar de fer la feina ben feta. També amb la satisfacció d'haver servit mentre apreníeu i, sobretot, amb la satisfacció d'haver aprofitat al màxim aquesta oportunitat única que per vosaltres ha estat ser escolans. Demanem la protecció de la Mare de Déu amb aquest cant que ara farem. Preguem. Pare, vos coneixeu aquests fills vostres que us han servit dia rere dia en aquest santuari. A ells que han posat la veu al servei dels pelegrins perquè la seva pregària participés de la vostra bellesa, concediu-los ara de progressar en el camí que els teniu preparat i doneu-los un cor ferm per estimar. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre.